tots sabeu, el Premi Margalló va ser instituït pel nostre amic i soci Ximo Mitjavila. Està dotat amb 3.000 euros i amb una escultura representativa del premi. El premi es concedeix amb caràcter biennal a l'associació o col·lectiu que presente la millor proposta d'actuació en la protecció del medi natural i el medi ambient del nostre país. Des dels seus inicis, el Centre Excursionista de València promou iniciatives per a la conservació i divulgació del patrimoni cultural i natural valencià. Amb aquest objectiu es va crear el Premi Margalló, organitzat per l'Institut Valencià d'Excursionisme i Natura del Centre Excursionista i gràcies a la donació de Joaquim Mitjavila a la Fundació Centre Excursionista. El premi dinamitza projectes i estudis impulsats per associacions o col·lectius de persones que treballen en el món de l'excursionisme científic i de l'educació ambiental, amb l'objectiu que es coneguen i executen propostes innovadores que repercutisquen en una millora del nostre medi ambient i en benefici de la societat que usa i gaudeix d'aquests entorns. Els premiats de les anteriors edicions foren, en l'any 2001, la colla ecologista La Carrasca d'Alcoi pel projecte de campanya de divulgació de la Vall de la Canal, termes de Xixona i Alcoi, i de sensibilització dirigida a la seva conservació. A l'any 2003, Acció Ecologista Agró, la Marxal d'Almenara, amb el treball de recuperació de la Marxal mitjançant un model de gestió participatiu, a més d'una campanya d'educació ambiental al voltant d'aquesta zona humida al Camp de Morvedre. I l'any 2005, la coordinadora ecologista Vall d'Albaida feia amb el projecte Quaderns Didàctics associats a la construcció del Centre d'Interpretació Ambiental del Benicadell. 3 itineraris didàctics autoguiats destinats als visitants del Centre d'Interpretació La Mèdia de Palla. Bé, i ara, el Premi Margalló 2007, llegirem, segons es llegirà, l'acte del jurat de la 4ª edició. Reunit a la seu social del Centre Excursionista de València el dia 24 de setembre de 2007, el jurat format per Alberto Sendra, Patricia Callahan, Margarita Bonafont, Carlos Manzanet i Carles Ferrís acorden otorgar el Premi Margalló 2007 al col·lectiu Vall de Vernissa pel projecte Catàleg de Custòdia de l'Ecomuseu Viu de la Vall de Vernissa. El consta l'acte que és el projecte que recull més fidelment l'espírit que la Fundació Centre Excursionista i el Premi Margalló han mantès des de la seva creació. És el projecte que més municipis, més gent i més territori implica, a més de la divulgació i la defensa activa del medi ambient. Bé, demanem que pugen a l'escenari els premiats. Arreplegaran el Premi Margalló 2007 en nom del col·lectiu Xavier Ròdenas, Rebeca Pasqual i Jordi Puig. L'escultura representativa del premi, i la part. No hi ha portes, ni lleis, ni cap clàusula que l'institucionalitzi, per bé o per a mal. Un ecomuseu és un museu obert on una comunitat estableix un pacte amb el seu territori. Un ecomuseu parla de l'empremta de l'home sobre un territori, sobre el medi natural i sobre les possibles vies de desenvolupament local que es poden donar, tot i respectant el territori i el patrimoni. Aquest, tan senzill i tan complicat alhora, és el projecte que duem a terme des del col·lectiu Vall de Vernissa. Quan estarà fet l'ecomuseu? Ens pregunten. No ho sabem. Si el que volen és un recinte perfectament acondicionat, inaugurat, tot i tallant una cinta protocolària. I quan el podrem visitar? Insisteixen. Mireu quan vulgueu. No tingueu mandra, no espereu que tot estiga restaurat o que els guiï un gestor d'una fundació. Apropeu-vos ja i, si us ve de gust, contribuïu en la seva construcció. Si decidiu senzillament recórrer-lo, no se l'acabareu. Deixeu-vos el rellotge a casa, endinseu-vos per senders i per barrancs agrest, pugeu fins a algun castell i diviseu la plana.
Mireu com s'escapa, com una serp, eixe riu que hem assecat entre tots. No us prometem una vall virginal. Vivim en un país que també és vostre